Ara vaig cap al despatx a fer unes visites i m'he aturat un moment en el pixadero aquest, bueno, no, és un parc infantil, bueno, és el mateix, per explicar-vos, doncs, quina és la funció de l'advocat. Quan tu preguntes què fa un advocat, doncs hi ha molta gent que diu, doncs fa judicis, assessora, tota una sèrie de respostes. Jo crec que la resposta més adequada és un advocat el que ha de fer, el que ha de procurar fer és millorar la posició del seu client. És a dir, quan et ve veure un client, té un problema o un dubte, doncs tu li has de solucionar o millorar almenys aquesta situació. Llavors has d'intentar, sobretot, no fer-li mal. La clau, diguéssim, és no perjudicar-li, no fer-li mal. Com els metges, quan vas al metge, que no et facin mal, no, almenys. Doncs això seria la funció de l'advocat. I us explico això arran d'una consulta que em va venir ahir al despatx. Era un senyor que em va venir amb una sentència de primera instància ferma, una demanda que havia demandat un arquitecte, un propietari o una empresa de reformes que li havien causat desperfectes a l'habitatge. Ell era el veí, li havien causat desperfectes. Al fer la reforma del veí, doncs li van causar una sèrie d'inundacions i una sèrie de desperfectes a casa seva. Posa la demanda contra arquitecte, propietari i empresa de reformes, digue-li empresa Reforma Josep, Reformes Pepe, digue-li com vulguis, però ja es veia que no era una empresa gaire solvent, no era Dragados, precisament. I què va passar? Doncs que ha guanyat, sí, ha guanyat el judici i el jutge condemna doncs, a pagar quasi 8.000 euros a l'empresa aquesta Reformes PP. Però resulta que aquesta empresa ha tancat. Fa temps que ha tancat, és insolvent i per tant aquest senyor no veurà un duro tot i tenir una sentència. Té un paper mullat que diu que sí que ha guanyat i que li deuen 8.000 euros, però no li pagaran perquè és insolvent. Què passa? Que a més el jutge ha absolt a l'arquitecte i al propietari i per tant aquest senyor, el client aquest que va venir amb aquesta sentència, haurà de pagar les costes judicials de l'arquitecte i del propietari. Això és una pasta. Llavors, no només no cobrarà els 8.000 euros, sinó que haurà de pagar aproximadament uns 8.000 euros o més, potser, de les costes judicials. Per tant, aquí, de manera involuntària, però la realitat és que el seu advocat li ha fet mal. Li ha fet mal. I llavors, això és el que hem de procurar els advocats, no fer mal. No fer mal al nostre client, intentar millorar la seva situació. Per tant, el consell d'avui és aquest, intenteu no fer mal al client, intenteu millorar sempre la situació. I si veieu que no es pot, doncs no porteu a cas. D'acord? Vinga, salut!